Som molts, som molta, molta gent. Som un poble sotmès i colonitzat, que lluita de forma no violenta per assolir la independència. Només del poble pot sortir l'alliberament. La força que tenim és proclamar la independència unilateralment. I aquesta força és el poble. La decisió és del poble que vol la llibertat i és inalienable. Ara mateix estem desorientats i perplexos per la manca d'unitat. Però cal que ens mobilitzem per aconseguir la república. Els partits s'han allunyat de l'objectiu de la independència i del resultat del referèndum de l'1 d'octubre. Som pacífics, però no dòcils. Som constants. Tenim determinació i estem unint els esforços per l'alliberament. Fem una crida als partits que deixin de banda les disputes partidistes i que treballin al nostre costat per bastir la independència. Els resultats del referèndum de l'1 d'octubre del 2017 són vinculants i s'han de fer efectius. Per això pactem. Emprendre accions no violentes i de resistència pacífica que ens portin a l'aixecament de la Declaració Unilateral d'Independència de Catalunya. Afavorir la desobediència civil del marc legal que se'ns ha imposat i que ens oprimeix i no ens deixa ser ciutadans lliures. Treballar junts, des de la més estricta lluita no violenta i de la mobilització ciutadana per aconseguir que Catalunya esdevingui una república independent. Fomentar l'adhesió a aquest pacte del màxim nombre d'entitats i forces possibles i buscar l'extensió i ampliació d'aquesta iniciativa unitària pel territori de Catalunya. Adhereix-te al pacte. Som imparables.